el quart trofeu setembre en honor a la Mare de Déu del Milagre de Sant Colme i Damià, de relleu. La presentació dels equipos és, per part de Rojos, Màlia, de Vall de la Bar, David, de Petrer, Miguel, de Callosa, Jordi, de Sella, i Campellà, de relleu. Per part del Blau, Martínez, de Campello, Santi, de Finestrat, Naya, de Orba, Jesús, de Sella, i Jaume, de relleu. I ara, antes de començar la partida, vull indicar-vos a tots vostès este diumenge es va celebrar el 7è Campionat d'Europa en 3 modalitats de joc: frontó, joc europeu i llargues. I així tenim els jugadors de la selecció valenciana que van quedar campions absoluts d'aquest trofeu. Per favor, un fort aplaudiment per tots ells. Màlia, de Vall de la Bar. I Quintes de Rojos. ¡Animal, que pega! ¿Sabes lo que es la pela? ¡Venga, Jesús! Ya hay que decir que ya está. 40 per 15. A favor del Blau, que puede hacer el segon joc. La ratlla guanya soles, 15 i joc, 2 per 6. ¡Está en el 15! ¡No te empates nada más! ¡Agárralo! Es una. La grabadora. Molt bé parat de Jordi. Arrest i 2. Arrest i 2. Ahí va todo el caballo.
no me pegues, tío. A ver si una